Els podcasts són una sèrie d'episodis gravats en àudio i transmesos en línia que cada vegada tenen millor acceptació social i, evidentment, uns oients més nombrosos. Alguns d'ells toquen una gran varietat de temes socials i també lúdics. El cas que portem avui és un tema molt interessant perquè és un podcast i tenim així els seus protagonistes. Tenim així, atenció, a Pau Bou. Què tal? Benvingut. Hola, gràcies. I Borja Granell. Hola, bon dia. Dic protagonistes d'aquest podcast que està pegant moltíssim, que té, bueno, al voltant, segons m'han comentat, al voltant de 5.000 oients, que se diu Beatles Naked Podcast. Clar, ja el nom de Beatles ja ens inspira per a saber cap a on va aquesta història. Així que tenim els protagonistes així que es van a esbrinar de què es tracta. Conta'ns una miqueta, perquè clar, Naked, Beatles Naked Podcast, no? Sí, és el títol. Ja, el nom, i el nom ja t'avança. T'avança bastant, sí, sí. No? Sí, sí. Sí, Naked Podcast, el naked en anglès vol dir com nu, nuet, de, com desnuar, despullar, no? En pilotes. ja parla un poc, ja avança el que és el podcast. Sí, el podcast tracta és un podcast amb els Beatles, tenim els Beatles sempre de fons, de motiu, i entre altres coses, i d'ahir el nom, el que fem és, el que fa Borja, el company, és agafem cançons dels Beatles i les deconstruïm totes, parlem de les seues harmonies, de per què els Beatles gastaven aquestes harmonies, aquests ritmes, i Borja, que fa el paper de professor ahir, ens ho desgrana tot i ens ho mostra, ens ho il·lustra, i d'ahir un poc ve la idea del nom. Que bonic, no? Borja Granell, sí, tu eres, sí. eres el destripador dels Beatles. El destripador, correcte, correcte. Pròxima pel·lícula en els cines. Efectivament, com diu Pau, els Beatles són un poc l'excusa per a parlar no només dels Beatles, sinó d'una varietat de temes immensa, no? Parlem de cine, parlem de música, evidentment, però parlem d'història, parlem d'instruments, de tècniques de gravació. En la pròxima temporada parlarem de literatura, parlarem d'història altra volta, parlarem inclús de ciència. Els Beatles són un poc l'excusa per a parlar de tot allò que... Clar, clar, l'excusa dels clàssics, no? Exacte, bueno, jo crec que són dels clàssics de la música, sí, popular, no? Podríem dir, no? Sí. No sé, em sembla molt bé, no? Perquè a partir de germinar una acció al voltant dels Beatles, ja utilitzeu i sereu cap a, sí, diferents camps, és correcte? Sí, els Beatles és el fil conductor. I està present en tots els programes, per supost, perquè a més és la nostra passió i és el motiu d'unió d'això. Però a partir d'ahir parlem de conceptes bàsics i no tan bàsics, de música, de figures retòriques musicals, algo que jo mai havia escoltat, s'expliquen, s'aprofita, sí, l'excusa dels Beatles per parlar d'això. I és el que més temps li dediquem, a parlar de conceptes de música que la gent pot ser que ha sentit parlar i no els escolta, a partir de cançons dels Beatles, del grup de Liverpool, sí, sí. Que bonic. I Borja, canvia també a partir d'escoltar-vos en el podcast la percepció de les mateixes cançons? O sigui, una vegada ja has desestructurat, no? Clar, clar, clar. A veure, un poc la idea és esta, no? Que a través d'entrar en les interioritats de la cançó, després l'escolta siga més rica, no? I més profitosa, diríem, més plaentera. Evidentment, una cançó té molts nivells de lectura. Tu pots sentir-la simplement perquè t'agrada o pots intentar entendre què està passant ahir i a partir d'això pues, tindre una escolta més profitosa, no? Fantàstic. I Pau, teniu uns convidats excepcionals, sí, eh? Per exemple, tinguereu a Boro García, sí, un trompetista virtuós i gran amant del jazz, que va estar de protagonista. Sí, mira, la cosa va vindre quasi sense preparar-la. El primer convidat que tocava música en directe, perquè això és una altra de les vessants del programa. El programa té com tres vessants. La primera és els Beatles, òbviament. La segona és explicar conceptes musicals, que és el que acabava de dir. I la tercera és la música en directe. En el segon o tercer programa va vindre quasi sense preparar-ho. El dia abans una persona que anava a vindre a escoltar-nos, Sam Abou, un amic comú que tenim, un gran músic, oboista, va dir que vindria a veure'ns a escoltar com fèiem el programa perquè és col·lega nostre, i etc. I Borja va dir, podries portar el oboe, no? I intentem preparar algo i tocarem algo, van tocar algo junts. Ens va agradar tant l'experiència i vaig ir també
i la gent va respondre, li va agradar, va fer una versió dels Beatles, que diguem, a partir d'ara, en cada programa anem a fer música en directe. Uh-huh. De fet, la secció final que tanca cada episodi es diu With a little help from my friends, amb l'ajuda dels nostres amics. Sí, que bonic! I sempre intentem això, que algun amic, algun conegut, algun músic vinga i participe. No? Diguem que adapta la peça musical al seu instrument? Sí, sí, per exemple, hem tingut de tot, no? Hem tingut coses molt dispars, des de Boro García, com comentes, que farem una versió molt jazzera de primer de Yesterday i després d'una altra cançó, i en el capítol següent de Boro va vindre Armand Fletes, que és dolçainer, i farem una versió també dels Beatles, però en estil super tradicional de dolçaina i tabal. Uh-huh. Que meravella, no? Això, les grans peces musicals poden ser adaptades a diferents gèneres. Clar, per supost, un poc la idea està ahí. I li dona color, perquè fa el programa un poc també imprevisible, perquè cada programa és diferent de l'anterior, ja que acabem d'una manera clara. Imagina't que en un episodi, crec que era el 7, va vindre Boro García, va fer una peça de jazz, supermoderna i molt atrevida. El programa després ve Armand Fletes, dolçaina i tabal, tocant Blackbird de Paul McCartney, dels Beatles. I això li dona, pues això, li dona vistositat, perquè cadascun és diferent. Sí, perquè a cap i a la fi són cançons que, qui més sigui menys, ha escoltat alguna vegada, ja sigui en la ràdio, passejant pel carrer, mentre passa un cotxe... Els Beatles estan molt presents. Sí, són himnes de la cultura popular, ja. Els Beatles estan... els tenim ja interioritzats tots. Hi ha gent que, sense saber-ho, ja ha escoltat els Beatles i ja el té interioritzat i no sap encara que està escoltant els Beatles, perquè està dins ja de tota la cultura nostra. Ja. Clar. A més, qui té els Beatles, en aquest cas, no? Vull dir, tenen cançons tan divertides com Twist and Shout, i després tenen, per a mi, la cançó més trista de la història, que és Eleanor Rigby. Tenen la gran capacitat de tocar diferents... Tenen la virtut, no?, que tenen només els grans artistes, que saben tocar com tot el ventall de passions humanes, des de lo més banal i xorra, hasta lo més elevat i... Sí, en això ajuda molt els personatges que són els Beatles. Lennon i McCartney, que eren al principi els grans compositors, després se va incorporar Harrison, no? Lennon i McCartney eren socis composant, no? De fet, signen junts, però segons avança la història musical dels Beatles, McCartney agarra un paper més, no sé, més com tradicional, sí, no? Sí, un poc més conservador, o més en la vista mirada cap al passat, sí. I Lennon, tot el contrari, no? Més avantguardista. I Lennon és molt avantguardista, exacte. Lennon és molt avantguardista, trencador, i fa composicions totalment diferents. Per tant, aquest contrast dins del mateix grup li dona molta vistositat. És que tu escoltes l'últim programa que han gravat, l'Abbey Road, que és l'últim disco que ells graven, cada cançó és totalment diferent a l'anterior. Uh-huh. Tu escoltes els Rolling Stones, sí, i sí, tot sí. El disc sona més o menys, inclús els Beatles de l'inici, no, Borja? Sí. Sonen, de la primera cançó fins a l'última, sonen pareguts. Uh-huh. No? El Please Please Me, per exemple, tot el disc sona paregut. Uh-huh. En canvi, tu vas a l'Abbey Road, que és l'últim disc, és que és impressionant. És que experimentaven, no? Sí, molt. Experimentaven contínuament. Clar, i això també a nosaltres en el podcast es permet entrar en terrenys molt estranys, no? També per la segona temporada, per exemple, tenim previst la visita d'un amic que és expert en sintetitzadors i que ens explicarà com funciona això del sintetitzador i per què investigaren ahir, no? I quin partit se pot traure aquests joguets. Clar, o sigui, portarà, diguem, sintetitzadors de l'època? De l'època no ho sabem. O semblants? Sí, però semblants, sí. Sí, però ens explicarà un poc com funcionen, no? I com aconseguien aquests sons tan estranys i tan peculiars. Que és un altre dels miracles dels Beatles. En l'any, ells comencen oficialment en el 62, fins al 65 fan discos molt tradicionals, diguem, molt rock tradicionals, però després ells es claven en l'experimentació, sense perdre la qualitat, perquè de fet la qualitat cada volta eren més bons músics, tenien 25 anys, no ho oblidem. Sí. Experimenten molt en música, en el mateix disc a voltes n'hi ha música índia, en sitars, en tamborets índios, i sintetitzadors, que són coses supermodernes que feia gent molt, molt avançats en la tecnologia i en la física, i s'experimentaven en tots aquests camps. Sí.
I, clar, això li dona molta riquesa. Tinc pensat fer un podcast al voltant de les 64 hores a Espanya. Estaria guai. És un tema... Sí, no? Estaria guai. Jo crec que l'arribada dels Beatles que tocaren a la plaça de les Ventes, sí, i després, el 65, i després tocaren en Barcelona, la Monumental, canvia... O sigui, és una part transformadora de la societat, sí, sí, de l'època. Estem parlant de que estem en ple franquisme i hi ha una obertura, no? A partir dels Beatles... Hi ha alguna cosa que canvia a la societat? De fet, tenim un capítol per a la segona temporada, no volem avançar encara qui se'l convidat en eixa, per anar a parlar d'història. D'història, la transformació dels anys 60, com transforma la societat mundial, uh-huh, i en especial també en l'estat espanyol, que vivíem una dictadura i clara. Vindre els Beatles, us melenuts, al cor de Madrid. No, és impensable, jo no sé com arribaren. De fet, es presentà el famós Torre Bruno, sí, que era, després va fer treballar molt de televisió espanyola per a programes infantils, no sé si recorden Tigres, Leones, Quines són los campiones, era un dels programes que feia Torre Bruno. Sí. Els més avançats a la meva edat ja saben de què estic parlant. Però vull dir que va ser algo molt extraordinari que arribaren a sistema, en ple dictadura, on hi havia més grisos. Més policies, en aquella època tenien els grises, hi havia dins de... Hi havia, contava Paul McCartney en una entrevista, hi havia més policies que gent... De fet, al franquisme institucional no li va fer ninguna gràcia. I si escoltes el nodo de la època, el nodo que parla de l'arribada dels Beatles, ho vol pintar com a un semifracàs. De fet, la paraula exacta crec que diu los cuatro melenudos se fueron sin mucha pena y sin mucha gloria. Vol dir, no va ser un fracàs total, però no va ser un èxit. Uh-huh. Quan no va ser un més èxit, perquè des de les institucions ficarem molts entrebancs. I els grans fans no estaven dins de les ventes, estaven fora, perquè dins el franquisme va repartir les entrades entre seus, i fora se quedaren els que volien cridar i xillar i embotxir amb ells. Sí, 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 és curiós. Compteu, no sé, heu gravat 8 episodis, sí, podríem dir, uh-huh, i diem que la primera temporada està tancada. No? Sí, la primera temporada consta de 8 capítols, on hem deconstruït o parlat sobre 3 discs dels Beatles. Hem parlat del primer disc i de l'últim, i també del Rubber Soul, que és un dels que marca un poc el canvi de tendència, no?, dels Beatles. Sí. I després hem fet altres capítols en els quals hem parlat des de... Bueno, hem fet monogràfics de cançons deconstruïdes, on hem tingut convidats que han vingut a cantar, a tocar, a parlar. Hem tingut el capítol del jazz, dedicat a Boro García, el capítol que va vindre els Manfletes, un altre capítol que va vindre Elisa Alcanyís, i un primer capítol que va ser l'inaugural, i parlarem un poc de per què fem això, no? I quines eren les passions que ens movien a fer... De fet, tenim algunes imatges que podem anar veient al voltant del vostre treball. Així esteu en ple directe, no? Així que esteu. I està Boro allà al final. Boro, sí, està Boro allà. La trompeta. Gravem en l'aula de música de l'escola de Fortaleny. Li hem dit nosaltres el nostre Abbey Road. Sí. Particular. Ara tenim el Fortaleny. Sí, en l'escola pública. Sí, sí. Molt bé. I este és el capítol 6, no? Que està Boro García. Tocar música en directe, o sigui, fer-ho allí en directe és un poc... És un tema delicat, no? Sí, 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 clar, però és un repte, és una cosa que motiva. A mi m'encanta els directes. No? I este és Sama. Este va ser el primer convidat que va tocar en directe en el capítol 2, i és el que se va dir en Pau, va ser un poc imprevist, li vaig dir, porta-te-lo bo i tocarem... I estava ahí llegint la partitura mentre això, que no assajàrem res, va ser tot... Que meravella! Mira, el gran Armand. Sí. Molt bé. La versió de Blackbird, en Dolçaina. Uh-huh. Així tenen el nom. Quedes en el nom, senyors i senyors. Beatles Naked Podcast, en la boca oberta. Important. Sí, sí. Valencianitzats, sí, sí. Valencianitzats. Esteu ahí gaudint, eh? Se nota, sí, que les imatges... És Fidel, també m'agradaria comentar un poc de Fidel. Fidel Ultra és el nostre, diríem, assessor, sí, i erudit. Sí. És l'erudit de capçalera. Sí, sí, sí. Així li enviem una salutació a Fidel. Redactor de la revista Musicalia. Uh-huh. I és un expert, no? Sí, podríem dir que és un erudit. A ell no li agrada, és una persona molt humil, era Elisa Alcanyís. Però Fidel és un... O sigui, quan aporta moltíssim rigor, perquè és una enciclopèdia dins del seu... Sí. Sí, se sap totes les... totes les anècdotes i totes les... aporta molt de rigor al programa. Al, no?, programa. Ell, sí, ve també tots els dies que feu, no, l'episodi, o de quan en quan? Fidel Oltra ve...
O sigui, el tinc contractat a temps parcial. Fidel Oltra ve quan parlem de discos. Quan agafem un disco i el desgranem tot de dalt a baix, sí. Ell ve, fem un guió conjunt dels tres i és quan ve al programa i s'incorpora com una... Com una fantàstic. Com un alumne més. Sí, com un presentador més. Uh-huh. Sí, sí. Bueno, per tant, quan podrem escoltar-vos en línia? En línia, jo vull veure en directe, vull escoltar-vos en directe el pròxim dia. A veure, la primera temporada està tota disponible en totes les plataformes, no? En Spotify, Apple Podcast, iVoox, Google Podcast també. I la segona temporada la idea és arrencar-la en passar falles, perquè ara estem un poc, els caps de setmana, que és quan fem tot això, estem un poc liats, no? Sí. I en passar falles, la idea és el primer diumenge després de falles, que és 24, diumenge de Rams, traurem ja el que és el primer episodi de la segona temporada. Fantàstic. Una gran sorpresa. En la segona temporada... Sorpreses. Sí, sí. Bueno, sorpresa és, Pau, també, que teniu oients internacionals, no? Estàs sí? comentant de sí, que... Sí. O bé, a Xile... Tenim alguna cosa a Xile que no sabem, no hem contactat nosaltres, però sí que... Perquè fou en valencià, eh? Sí, valencià. El podcast sí, és en valencià, però hi ha gent ja, tenim fora del país. Tenim un alumne, tenim un oient que li tenim especial estima, que és d'Almeria, i va fer una ressenya. Ell és del món de la ràdio, i és músic de jazz també, i ens va fer una ressenya que ens va arribar incomprensible, perquè l'home és d'Almeria, és andalús, i en la seva ressenya venia a dir que no, ell no sabia res de valencià, però així i tot ens escoltava, ens entenia tipus el 95%, i que estava molt content del programa, perquè ell també era seguidor dels Beatles, i li pareixia un programa amb rigor, a part d'entretingut, i és una cosa que ens va fer gent en Andalusia i que t'escolte i que t'entenga i que te faci gent seriosa, saps? Que ve del món de la ràdio. I es va fer especial convoy. Per la segona temporada tenim sorpreses guais, interessants. Es poden avançar? Algunes sí. Tenim fins tres primeres espases del món musical valencià que ens han confirmat que vindran. I una la podem avançar, no? Sí, podem provar a parlar de la primera. Vinga, Borja, dispara. Si no passa res, el primer o el segon capítol vindrà Miquel Gil, una de les veus més reconegudes, no? I més referent, importants. Musical. Referent musical. Cantant del tall, ara està fent moltes coses en solitari, que presenta un disc, per cert, el dia 9 de març en el principal, en València, i serà un dels primers convidats que tindrem i que vindrà a passar un ratet amb nosaltres. Que bé. I les altres dos primeres espases musicals valencianes ja les anunciarem en el seu moment, perquè així creem un poc de momentum, no? Però sí, sí, tenim... La veritat és que ara han parat, ja porten dos o tres setmanes parades i dos o tres més que estarem, i ja ens dona... Nosaltres no havíem fet mai coses de ràdio, però ja tenim un poc de ganes de tornar sí, perquè ens agrada... Pica, no? Sí? Quan sí, proves sí, la ràdio, sí. que és molt atractiva, no? O sigui, transmetre només a través de la veu i escoltar la música, no? Sí. A mi em sembla molt atractiu. Sí, enganxa una miqueta... Sí que enganxa, perquè... I després la gent... Clar, això, jo quan escolto podcast ho penso, dic, després la gent quan ens escolta nosaltres ho farà en la mateixa atmosfera. Jo escolto podcast, com tots, en la meva intimitat, no? En la meva habitació, mentre estic fent el llit o mentre estan cuinant o no sé què, i n'hi ha gent, podcasters que jo escolto, que entra en la intimitat de ta casa. Clar. I estàs quasi tu personalment, després n'hi ha gent que m'ho diu, fa, és que consideres al meu costat fent-te un cafè amb mi mentre parles amb mi. Això és un piropo preciós. Sí, clar, i nosaltres ara estem, ho fem això, no? Entrem en la intimitat dels oients, quan van al seu cotxe o mentre es fa el cafè a sa casa, i és una cosa atractiva. Com a mi em pareix atractiu, jo sou molt radiofònic, això me posa molt, m'agrada molt. I pensar que estàs fent algo que també està entrant en l'altra gent, doncs és una cosa que te motiva, saps? Que bé, que bé, que bé. I ja saben, senyors, si volen un moment d'intimitat a les seves cases, tan sols tenen que escoltar aquest especial i meravellós podcast. Atenció, vaig a comentar-lo altra volta, perquè sé que ho anoten, així no se s'oblida. Beatles Naked
podcast, val? Important, eh? Ja saben, ells són Pau Bou i Borja Granell. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer, eh? Igualment. I endavant, els Beatles. Endavant.